hem volgut començar l'any, el curs forts i amb un compromís molt clar en favor de la concertació i el diàleg social. I fer-ho al màxim nivell que ens permet la nostra estructura representativa i d'aquí la presència de les personalitats que ens acompanyeu per constituir aquesta taula de diàleg social de Barcelona. Una iniciativa que és pionera a la nostra ciutat i que vol situar la ciutat de Barcelona a l'avantguarda del diàleg social, en un context, insisteixo, on amb altres comunitats autònomes, per exemple, més aviat s'està fent el contrari, s'està anant enrere en termes de diàleg social i concertació. Doncs bé, a Barcelona anem endavant i ho fem perquè creiem que el diàleg social i la concertació formen part estructural i estructurant de les polítiques públiques que durà a terme el govern de la ciutat els propers 4 anys. I en aquest moment, sota el nostre punt de vista, en un moment clau de la història de l'economia del nostre país, que estem enmig de 2 grans transicions que afecten la nostra forma de viure, la nostra forma de treballar, la nostra forma de consumir i la nostra forma de, bueno, d'estar a les ciutats, no? Com són la doble transició, la digital i l'ecològica, que plantegen reptes molt importants de cara al futur i que han d'estar també, han de formar part d'aquest full de ruta compartit entre sindicats, patronals i el govern de la ciutat. I la segona convicció és que el progrés ha d'arribar a tothom o no és progrés. La virtut del creixement econòmic es troba en que aquest creixement econòmic sigui inclusiu. És a dir, que alhora que generem riquesa i prosperitat, aquesta es reparteix amb criteris equitatius. Nosaltres defensem un model econòmic per la ciutat de Barcelona i pel conjunt de la regió metropolitana, per la Barcelona dels 5 milions, no només per la Barcelona de l'1,7 milions, competitiva, equitativa i sostenible. Jo crec que el lideratge de Barcelona ha de fer que en l'àmbit de Barcelona ciutat i la seva capitalitat catalana i en primer nivell la seva irradiació en l'àmbit metropolità puguem situar aquestes noves realitats. Parlàvem molt de l'indústria durant molts anys i n'hem de seguir parlant. Barcelona no ha de renunciar a l'indústria, però en l'àmbit del turisme i d'altres, doncs, evidentment, el diàleg social hi ha d'entrar. Però també hi ha d'entrar el diàleg social en l'àmbit de les noves tecnologies i l'impacte de la intel·ligència artificial en aquesta ciutat. I, per tant, que tots aquests elements que són de progrés no vagin en la destrucció de llocs de treball, sinó en millorar les condicions de vida i de treball de la gent, com la tecnologia en altres moments ha estat, al servei del treball, de la qualitat i de l'economia productiva. Per tant, tenim molt de camí per poder recórrer. Però tenim també, evidentment, una emergència climàtica, però no podem oblidar l'emergència social també que moltes persones en aquesta ciutat tenen. Per tant, cal fer front i cal situar elements que vagin més enllà dels acords concrets que hem fet fins ara. Segurament molts dels acords que puguem arribar no són acords de legislatura, no són acords que es puguin fer efectius en 1, 2 o 3 anys, perquè fer un nou model econòmic i social doncs necessita trajectòries molt més àmplies, a vegades dècades, no? I per tant ha de ser un objectiu, una ciutat en tothom, una ciutat de drets, no? De la Rosa de Foc i d'altres, doncs, que també tingui el seu paper de canvi social, no només de canvi arquitectònic o econòmic, i per tant és molt important. I per fer possible, el diàleg és el nostre principal instrument. Per què? Perquè quan les decisions es comparteixen, es dialoguen, es concerten, s'acorden, són més inclusives, són més sòlides, duren més temps i responen a més interessos. I perquè nosaltres tenim la convicció que fent-ho així, responem al que la majoria social de la nostra ciutat ens demana que fem.